El secretari de Relacions Institucionals i Participació de la Generalitat, Josep Vendrell, i l'alcalde de Santa Margarida i els Monjos, Jordi Girona, van presidir ahir al migdia l'acte de col·locació de la primera pedra del nou centre d'interpretació de l'aviació republicana i la guerra aèria. El centre, el primer dedicat íntegrament a donar a conèixer el paper de l'aviació republicana durant la Guerra Civil a Catalunya, és una iniciativa de l'Ajuntament de Santa Margarida que compta amb el suport del Memorial Democràtic. L'acte també va servir per commemorar els bombardeigs franquistes al municipi i homenatjar les víctimes i l'Associació d'Aviadors de la República, el president de la qual, Antoni Vilella, va acompanyar l'alcalde en l'acte de col·locació. L'acte va comptar amb diversos parlaments en els que el secretari de Relacions Institucionals i Participació va destacar la importància de que tothom conegui el que va passar a la Guerra Civil espanyola i quines van ser les seves conseqüències. Jo crec que és un dret que els ciutadans i ciutadanes puguin conèixer què és el que va passar en aquella guerra i és un deure de les administracions públiques donar a conèixer, posar a l'abast de la ciutadania doncs, el que va passar, el coneixement històric d'aquella terrible guerra. No? Per la seva part, l'alcalde Jordi Girona apuntava que tot plegat també és una mena d'homenatge a les víctimes de la guerra i la postguerra, encara que també tingui una vessant pedagògica. El que pretenem és que hi hagi un centre, un espai habilitat, el refugi, el Serral, el centre aquest, perquè hi hagi aquest reconeixement, sobretot primer un reconeixement de les víctimes civils dels bombardejos que va patir el poble de Santa Maria dels Monjos. Després també un record i una memòria perquè totes les generacions venideres sàpiguen què és el que realment va succeir al nostre municipi. I sobretot un homenatge també a totes les víctimes aquestes que varen patir, a totes aquestes famílies que es van estroncar les seves esperances, totes les famílies que van perdre els pares, van perdre els fills, etc. I això volem que sigui el principal, encara que hi hagi el centre que es podrà d'interpretació, que estarà visitat per escolars, per gent, però jo crec que el principal és el recordar, el tenir aquesta memòria permanent del que va succeir, del que van patir la gent en aquella època, el que va passar a la postguerra, etc., i que això no s'oblidi mai. El centre estarà situat a Santa Margarida i els Monjos, però tindrà una projecció nacional i 4 nivells d'informació: el Camp dels Monjos, el Vesper de la Gloriosa, que són els camps del Penedès, també l'aviació republicana i la Guerra Civil a Catalunya i els bombardeigs franquistes. Aquesta infraestructura tindrà 4 parts: un centre d'interpretació de l'aviació republicana a l'edifici del Serral, junt amb el refugi recuperat, un centre de documentació amb biblioteca i arxiu sobre l'aviació durant la Guerra Civil, l'itinerari pels camps d'aviació i refugis relacionats amb el Vesper de la Gloriosa i els refugis antiaeris de Vilanova i la Geltrú, els Monjos, Vilafranca, el Vendrell i el Pinyana. El projecte és fruit del treball de l'Ajuntament de Santa Margarida i els Monjos, l'Institut d'Estudis Penedesencs i l'Associació d'Aviadors de la República, i des del 2005 compta amb el suport del Memorial Democràtic de la Generalitat, que hi va invertir prop de 200.000 euros. També participa en el projecte l'Estació Territorial de la Recerca del Penedès, amb el suport del Departament d'Innovació, Universitats i Empreses de la Generalitat.